Aquestes són les brutes. I aquests, els diablots. Uns personatges que fan palès la relació del ball de gitanes amb el Carnestoltes. I és que aquesta tradició ballesana dona el tret de sortida a la festa de la disbauxa. Dues parelles de nuvis, els grans i els joves, s'encarreguen d'obrir la cerimònia amb el ball d'homenatge. Tot seguit, la resta de dansaires omplen rítmicament la plaça. Una plaça, la de la Porxada de Granollers, que ja s'ha quedat petita per una colla de balladors que no para de créixer d'any en any. Aquest cop han estat més de 170 les persones que s'han aplegat per mantenir viva la festa. Aquesta ballada ha sigut la primera en què teníem més balladors que gent que hi havia plaça. Llavors el que hem hagut de fer és que cada parella hi havia una dansa que no ballava. Hi havia com una mena de banqueta cada dansa que sortien i després tornaven a entrar. I així, com a mínim, doncs, tothom hi pot gaudir i ningú es queda fora. El que no volem fer és tallar les portes a ningú. Les gitanes és un ball popular, és un ball de poble, i el poble pot ballar tothom qui vulgui. No és un grup d'escenari ni un grup d'espectacle, no, és un grup del poble. Per tant, si som 500, haurem d'acceptar el repte i veure com ho muntem. I amb aquesta vocació d'estendre la tradició, enguany també s'ha comptat per primera vegada amb una colla infantil. Des dels 4 fins als 10 anys, els infants s'han pogut fer dringar els picarols i han voltejat les faldilles. Va arribar un moment que vam haver de tallar inscripcions perquè s'anaven apuntant cada cop més i com que aquest primer any volíem fer una prova, a veure com sortia tot plegat, vam voler fer un grup reduït que segurament l'any que ve s'ampliarà. Que aprenguin a ballar, s'ho passin bé i de cara al futur, si és possible, també tinguem incorporacions pels grans i ja en sabran. Per acabar, un brindis pels nuvis. I a passar el ram a les pròximes parelles que s'encarregaran d'iniciar el ball l'any que ve.